Doncs la Fira de la Festa Major, de les Festes Majors de Vilafranca, que hem organitzat ara en aquesta primera edició, s'estructura bàsicament en tres àmbits. El primer és el recinte firal, lògicament, com tota fira hi ha uns estants d'exposició de matèries relacionades amb les Festes Majors. Després hi ha l'àmbit que en diem científic, que és de taules rodones, intercanvis d'experiències, anàlisi del passat, però també propostes de futur. I finalment, podríem dir, la mostra més lúdica d'activitats artístiques. Unes jornades com aquestes són molt importants perquè es comuniquen experiències. Perquè si no hi ha àmbit científic, les festes són només un happening, mentre que són festes amb unes llargues tradicions i amb unes voluntats de ser i d'expressar coses. Aleshores, tot això s'ha de saber, perquè si no se sap, si es perd el fil que ens lliga amb el passat, perdrà sentit la pròpia festa. Les festes majors són festes molt populars, són festes que representen un moviment de població molt important, són festes que representen un moviment econòmic molt important. A més, ens ajuden a mantenir la personalitat i la idiosincràsia de cada lloc, no? I, per tant, cohesionen molt culturalment el nostre país. Vilafranca és el paradigma d'aquestes festes majors perquè, a més, ho va saber mantenir i es va aconseguir mantenir inclús en ple començament de la dictadura franquista i durant tots aquells anys. Tot pinta que ha estat un encert fer-ho i és bo pel país i per Vilafranca en aquest cas, no?